Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Estàvem amb sistemes d'equacions, de dues equacions de primer grau, dues equacions amb dues incògnites. I ja havíem vist com se solucionaven, pel sistema d'igualació, reducció o substitució, sí? El que passa que molts de vosaltres m'heu dit, escolta, Javi, que els exemples que tu poses són fàcils i, en canvi, en els exàmens ens fiquen exercicis una miqueta més complicats, com per exemple aquest. Per tant, he triat ficar-ne un parell d'aquests que, segons vosaltres, són una miqueta més complicats. És veritat que porten una miqueta més de feina, però no és que siguin molt més complicats. El que passa és que aquesta feina que porten aquests exercicis és una feina que ja hauríeu de conèixer de quan feu equacions de primer grau. Quan fem equacions de primer grau ja vam practicar amb àlgebra, per treballar, operar tot això de forma que al final em quedi alguna cosa d'aquesta manera. Un coeficient per x més un coeficient el que sigui per y igual a un terme independent. Només he d'operar tot això, eliminar denominadors, agrupar termes, de forma que em quedi al final això. Sí? I a l'altre igual. A l'altre em queda un coeficient per x més menys el que sigui, un coeficient per y igual a un terme independent. I aquest és el model amb el qual hem estat treballant els sistemes d'equacions. L'únic que cal fer és passar d'aquí a aquí. I això és àlgebra de quan fem equacions de primer grau. I molts de vosaltres us falta aquesta pràctica. Per tant, l'únic que heu de fer és practicar. Recordeu, mireu el vídeo de les truites de patates i les mates, que està molt clar. Si busqueu un lloc on trobareu molts exemples, on podeu agafar tants casos com vulgueu per poder practicar, un bon lloc és la pàgina web de Tu Mates. D'en Gerard Romo, que és un profe de mates també. Allí trobareu un munt d'exemples de tot, no només de sistemes d'equacions, d'equacions, de geometria, el que vulgueu, probabilitat, de tots els temes de secundària, d'ESO i de batxiller. Tants exemples com vulgueu. Per tant, si el que voleu és practicar, aneu aquí a Tomates i trobareu molts enunciats amb els resultats, amb la qual cosa vosaltres podeu intentar solucionar els exercicis i comprovar si ho heu fet bé o no. Recordeu, és important practicar. Anem a fer aquest parell d'exercicis per anar-nos entrenant una miqueta. Treballem primer amb la primera equació i després amb la segona. L'objectiu és anar treballant amb aquesta equació de forma que ens quedi més senzilla, no? Vinga, doncs, l'escrivim aquí. 5 menys y partit per 2 més 3x menys 6 partit per 3 és igual a menys 2. El primer objectiu, quan tenim això, recordeu que era intentar eliminar els denominadors, que ens fan nosa. Ens estorben. Com els eliminàvem? Doncs, abans que res, aconseguint un denominador comú a tots els termes. A tots els termes. També amb aquest, Aquest no ho posa, per tots sabeu, que això és dividit per 1, En aquest cas, tant el 2 com el 3 com l'1 són números primers, per tant, el denominador comú que haurem d'aconseguir senzillament és el producte d'aquests nombres primers. Per tant, el denominador comú serà, el mínim denominador comú serà el 6. I l'únic que hem de fer, doncs, és passar aquesta equació amb una altra que sigui equivalent, però que tingui el denominador 6. Per tant, clar, com que hem modificat els denominadors, haurem de modificar també els numeradors, no? Com ho fem? Doncs fem aquí, per passar el 2 al 6, hem multiplicat per 3, per tant, el numerador també l'haurem de multiplicar per 3. 3 que multiplica a 5 menys y. Aquí el 3, per passar fins al 6, l'hem multiplicat per 2, per tant, el numerador també l'haurem de multiplicar per 2. 3x menys 6. I aquí també hem passat de l'1 al 6, per tant, el numerador també l'haurem de multiplicar per 6. El següent pas seria aquestes dues fraccions ficar-les juntes,
amb una única fracció, per tant, em quedarà d'aquesta manera. Bé, a veure, aquí els numeradors que tinc, no? Aquí tinc un producte, he de multiplicar 3 per 5, 15, i 3 per menys i, menys 3i, uepa. Sí? I seguim, no? Més, aquí tinc 2 per 3x, són 6x, més 6x, val? I 2 per menys 6 són menys 12, val? Ja hem fet els numeradors, no? I allà menys 2 per 6, menys 12. Molt bé, un cop ho tinc així, que tens tot un membre dividit per 6, però el mateix denominador que l'altre membre, també té el mateix denominador, tots sabeu que puc eliminar aquests denominadors. Per què? Perquè si multiplico membre i membre pel mateix número, per exemple, per 6, em queda que 6 partit per 6 és 1, i aquí igual, no? És 1. Amb la qual cosa, sempre que veieu això així, ja sabeu que podreu eliminar els denominadors. I treballar únicament amb els numeradors. Vinga, doncs, com ens queda això? Ens queda 15 menys 3i més 6x menys 12 igual a menys 12. Va, agrupem els termes, no? Els fiquem ordenats. Què ficam? Primer les x, em sembla, 6x menys 3i i l'altre membre de l'igual, bueno, el criteri que preníem, podem prendre aquest o un altre, però farem així. A l'altra part de l'igual ficarem els termes independents, que no tenen incògnites. Per tant, menys 12. Aquest 15, si vull que em desaparegui aquí, l'hauré de restar, per tant, també l'hauré de restar a l'altre membre. I aquest menys 12, si vull que em desaparegui, li sumo 12, i per tant, també hauré de sumar 12 a l'altre membre. Sí? I com em queda, doncs? Em queda 6x menys 3i igual a menys 12 més 12, 0, no? I queda menys 15. Ja ho tinc arregladet. Us fixeu? La gran dificultat, passar d'aquí a aquí. És recordar una miqueta d'àlgebra de quan fèiem equacions de primer grau. Aquí m'apareixen dues lletres, però és igual, es fa igual que quan ho fem només amb una lletra, treure denominadors, agrupar, passar d'una part de l'igual a l'altra part de l'igual, com es fa això. Va, i arribem aquí. Podríem treballar amb aquesta equació sense cap problema, però jo també us aconsello que si us fixeu que tots els coeficients que us apareixen, aquests coeficients i el terme independent, són divisibles pel mateix número, aprofiteu i dividiu, perquè us quedarà una expressió equivalent però amb els números una miqueta més petits. I això sempre val la pena. Fixeu-vos, aquí tinc el 6, tinc el 3 i tinc el 15. Tots tres són divisibles per 3. Sí o no? Per tant, escolta'm, divideixo això per 3 i divideixo això per 3. I l'equació segueix sent igual de vàlida. Amb l'avantatge de que ara, si divideixo per 3, què tinc? 6 dividit entre 3, 2x, menys 3 dividit entre 3, menys 1i, i menys 15 dividit en 3 igual a menys 5. Una equació molt més senzilla, amb els números més petitets, per tant, quan operi, em serà molt més còmode d'operar. Per tant, d'aquest sistema d'equacions, la primera ja la tenim arregladeta i és 2x menys i igual a menys 5. Hem de fer el mateix amb la segona. Sí? Ens hi posem? Aquí tinc i més 3 partit per 6 menys 7x menys 3 partit per 5 igual a 3. Exactament igual, Hem de decidir com ens carreguem els denominadors. Com? Buscant un únic denominador comú. En aquest cas, quin serà? Ha de ser un número que sigui divisible per 5 i per 6 i per 1, aquí no ho poso, però ho sabeu tots, i per 1. I el número més petit, que és divisible a la vegada per 5 i per 6, és el 30. És bastant fàcil, Si els números que sortissin fossin més complicats, hauríeu de descomposar en factors i fer el mínim comú múltiple. Recordeu, Però en aquest cas són números molt petits, molt senzills, per tant, podem fer via. Per tant,
aquí ens queda 30 menys 30 igual a 30. I ara he de mirar com he de modificar els numeradors, no? Doncs com ho faig? Fixant-me com he modificat els denominadors. Aquí he passat del 6 al 30, he multiplicat per 5, per tant el numerador també l'hauré de multiplicar per 5, perquè aquesta fracció d'aquí i aquesta siguin equivalents. Aquí igual, per passar del 5 al 30 he multiplicat per 6, per tant el numerador també l'hauré de multiplicar per 6. Sí? I aquí, per passar de l'1 al 30, he multiplicat per 30, per tant el numerador també l'hauré de multiplicar per 30. Molt bé, ja tinc un sistema, una equació, que és equivalent a aquesta, però on tinc el mateix denominador a tot arreu. El següent pas és ficar aquestes dues fraccions en una única fracció. I aquí, alerta, alerta, quan tingueu un signe negatiu davant d'una fracció o d'un parèntesis, perquè aquest error el trobo a tots els exàmens. Ens passa molt sovint, No recordem que aquest menys afecta tant amb aquest terme d'aquí com amb aquest d'aquí. I menys per menys em dona més. Això és un error típic i m'hi trobo sempre, em fa molta ràbia. Hem de mirar d'evitar-ho. Parar compte quan tingui un signe menys davant d'una fracció o davant d'un parèntesi que afecta a tots els termes del numerador d'aquesta fracció o dels termes que hi hagin dins d'un parèntesi. Important, important. Anem a operar aquests petits productes que tenim per aquí i veurem com en queda. Aquí ja puc posar un 30 i aquí ja puc posar un 30. Ja sabeu que quan ja tingui una fracció igual a una altra fracció i hi hagi el mateix denominador, els podré simplificar. Sí? Doncs anem a fer 5 per i, 5i, més 5 per 3, 15. Aquí ja el tinc, no? Ara seguim. 6 per 7x, 42x, menys 42x. I ara, 6 per 3, 18, menys per menys, més 18. Molt de compte aquí, Que molts en fiqueu. Menys 6 per 7, 42x, menys 6 per 3, 18, menys 18. Up! I aquí, penseu que si això us dona malament, tot el que feu a continuació estarà malament. Val la pena parar compte, Alerta, aquí. En aquest signe. Alerta. És veritat, ho fico perquè us equivoqueu molt sovint en aquí. I aquí doncs em queda 3 per 30, 90. Ja hem dit que aquests denominadors els podré eliminar. I només em caldrà arreglar això una miqueta, no? I ficar-ho d'una forma similar amb aquesta. Doncs què tinc? Menys 42x més 5i igual a 90. I ara aquest 15 que tinc aquí, més 15, li resto 15, per tant, aquí també resto 15. Aquí em desapareix i m'apareix aquí com menys 15. I aquest 18 li resto 18 i aquí m'apareix com menys 18, no? Aquí desapareix, 18 menys 18 desapareix, però quan resto aquí 18 m'apareix en negatiu. Molt bé, doncs això ara només caldrà arreglar una miqueta, em queda menys 42x més 5i igual a 90 menys, això són 20, 33, serien 60, serien 57. Sí? Doncs només em cal ara copiar aquesta fracció aquí baix i solucionar el sistema d'equacions. Menys 42x més 5i igual a 57. I ja està, ja el tinc a punt per solucionar aquest sistema d'equacions
pel mètode que jo vulgui, per substitució o per reducció o per igualació. Vinga, vaig a borrar una mica de la pissarra i solucionem aquest sistema d'equacions. L'única feinada que hem tingut és traduir això amb una expressió més reduïda, equivalent i reduïda. Per tant, ara decideixo per quin sistema, per quin mètode vull solucionar aquest sistema d'equacions i ho faig. Ja sabeu que jo soc un fan del sistema de reducció, per tant, ho farem per reducció. Fixeu-vos, quina és la que serà més fàcil d'eliminar? Quina incògnita serà la més fàcil d'eliminar? Podria aquí intentar eliminar la x, multiplicant aquest 2 per 21, 21 per 2 serien 42, però clar, multiplicar per 21 és una miqueta gros. Crec que serà més fàcil eliminar la i, perquè tinc 5i, només he d'aconseguir aquí menys 5i, per tant, multiplicar per 5. Jo crec que és més fàcil. Doncs, per tant, aquesta és l'única dificultat, decidir per quin nombre he de multiplicar o una o les dues fraccions perquè després, quan utilitzi la reducció, em desaparegui la incògnita. És l'única dificultat d'aquest sistema. Tret d'això, la resta és superràpid i val molt la pena. Multiplico per 5, doncs, aquesta equació i em queda 2 per 5, 10x, 5 per menys i menys 5i, i 5 per 5 per menys 5 és menys 25. I l'altra la deixo tal qual, no em cal fer-hi per res. 42x més 5i, fixeu-vos que ja he aconseguit el que volia, menys 5i més 5i, em desapareixeran, igual a 57. Ara el que fèiem era sumar en columna aquestes dues equacions. I em queda menys 42 més 10 menys 32x menys 5 més 5i em desapareixen, per tant ja ni ho fico, ni ho poso. I aquí tinc 57 menys 25, 57 menys 25 en queden 32. Sí? Perfecte, perfecte. Molt bé, i ara doncs, com que no vull menys 32x, sinó que només vull un x, ho divideixo per menys 32. I aquí també. A banda a banda de l'igual. De forma que em quedarà que x és igual 32 dividit per menys 32 menys 1. Ja està, Ara he de buscar la i. La i puc anar a substituir aquí dalt o agafar una d'aquestes més senzilletes. Són equivalents. Per tant, jo agafaré aquesta que és la més fàcil de totes, no? La més senzilla. Per tant, tinc 2x menys i igual a menys 5. Col·loco aquí el valor de la x i tinc que 2 per menys 1 menys i ha de ser igual a menys 5. Per tant, menys 2 menys i ha de ser igual a menys 5. M'estorba aquest menys 2, per tant, li sumo 2 i em desapareix. Tinc que menys i és igual a... Aquí li sumo 2, aquí també li sumo 2, Per tant, menys 5 més 2. Menys i és igual a menys 3. D'on, quan tinc que menys i és igual a menys 3, això és equivalent a dir que i és igual a 3. Val? O que és el mateix, multiplico això per menys 1 i això per menys 1 i en canvien els dos de signe. Ho veieu, no? Per tant, aquesta és la solució del sistema d'equacions. El bo que tenen tant les equacions com els sistemes d'equacions és que aquest resultat que ens dona el podem comprovar. Senzillament substituint-lo en les equacions d'inici. Per què? Perquè s'han de complir. Aquests valors han de ser veritat, han de fer que aquestes igualtats es compleixin. Per tant, és tan fàcil com substituir el valor de la x per menys 1 i el valor de la y per 3 i veure si això és veritat. Va, doncs, fem-ho ràpidament. 5 menys i, la y val 3, no? 5 menys 3, dividit per 2,
més 3, la x que val menys 1, no? Per menys 1, menys 6, dividit per 3, això és igual a menys 2. Aquesta és una que hem de comprovar. I l'altra serà aquesta d'aquí, no? La y que val 3, més 3, partit per 6, menys 7 per la x que val menys 1, menys 3 partit per 5, això és igual a 3. Doncs a veure si és veritat. Va, 5 menys 3 són 2. 2 partit per 2, 1. Més 3 per menys 1, menys 3. Menys 3 menys 6, menys 9. Menys 9 partit per 3, menys 9 partit per 3 és menys 3, sí? Per tant, això canviar-ho per menys 3. I això ha de ser igual a menys 2. Efectivament, 1 menys 3 és menys 2, sí que la compleix, i anem a veure si la segona també la compleix, no? 3 més 3, 6, 6 partit per 6 és 1, val? Menys. Ja aquí tinc 7 per menys 1 són menys 7, menys 7, menys 3 són menys 10, menys 10 partit per 5, val? Que serien menys 2, sí? Menys 2. Per tant, això puc canviar per menys 2. Menys 2 és més 2, d'acord? Per tant, més 2 és igual a 3. I també ho compleix. Per tant, ho hem fet correctament, no ens hem equivocat. I ja està, no és tan complicat. Vinga, ens veiem aquí a Jai Mates.